aquest una miqueta. Jo soc antic alumne de l'Institut d'Albaida i tinc que fer certa referència. Jo vaig estar allí el 78, el 82, era altre temps. Abans han dit, i molt clarament, el que ha aconseguit l'Institut d'Albaida, això que diuen, han eixit professors, han eixit metges, abogat, i moltes coses més. Però un poc el que no han dit i el que sí que vull fer referència és el que en aquella època l'Institut d'Albaida va aconseguir, que era fer un nexe d'unió comarcal d'amistats. A veure, perquè s'entengueu, era, per més joves, el Facebook d'entonces. És que era el Facebook, allí sí que es feia amistat. I l'institut en si, la part física, era el WhatsApp. Quan anàvem allí a fer tots el... Bueno, doncs això era el que també, sí, és de veres que la part educativa és certa, però aquesta part d'amistat, unes amistats